Si us plau, si t'agraden els vídeos que publico, o ets mestre, i estàs interessat en rebre recursos educatius audiovisuals, no dubtis a subscriure't al meu canal. Moltes gràcies! Per multiplicar per 10, només has d'escriure el primer factor al resultat, i afegir un 0 al final. Observa. És molt fàcil.